Estem gravant? Bon dia! Ens trobem al carrer Perí, número 3 de Girona, on ahir va tenir lloc un altre assassinat. La víctima, que respon a les inicials MB, va morir a conseqüència de les ferides provocades per una arma blanca. La policia està investigant el mòbil del crim i si té relació amb una onada d'assassinats comesos darrerament. La commoció és palesa en l'ambient del barri. La gent es mostra molt consternada. Un moment, un moment. Veiem que surten unes veïnes. Ah! Vostès, coneixen a la víctima? Ui, sí, però bueno, yo no quiero decir nada, que luego todo se sabe. Menuda fresca y lagartona era ella. Ai, mama, cállate! No, no, és una veïna del barri, la coneixem de tota la vida i estem tots molt afectats. La veritat és que no ens creiem el que ha acabat de passar. Heu sentit algun soroll o...? No, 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 no. Ha estat una nit molt normal i avui, ara, quan ens hem aixecat, ens han informat dels fets i la veritat és que... Mira, prefereixo no tirar per l'altre. Però, niña, di la verdad, que oímos todos los chillidos. No, no, la veritat és que no. No, mama, per favor, eh? Ja t'he avisat abans que esto no se podia fer. Hija mía, que me tiro a querer, de verdad. Hola, Iola. Ai, Iola, com esteu? Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, que ha passat. Ui, Pepita, Pepita, Dios mío. Ai, ai, ai. Escolta'm, sobretot, eh? Què he parlat, eh? No he dit res. Aquests de la tele. Ai, vull dir que hi ha els de la tele que filma. Sí, sí, ai, a la nena, ja ho veig per primer vista. Anem, va, perdoni, perdoni. Vostè coneixia la víctima? Hola, maca, sí, sí que la coneixia. Ai, és terrible, això que ha passat és terrible. Mai de la vida, amb els anys que fa que treballo aquí, jo soc la portera, saps, nena, maca? Jo soc la portera. I esclar, és una cosa que, bueno, jo només penso en la feinada que tindré, tu saps? Tot ple de sang. Vostè sabia si algú tenia un motiu per matar-la? Ai, no, això no us puc pas dir, eh? No puc pas dir-vos res, perquè jo això no vull pas parlar, perquè esclar, tothom s'ho sap, les entrades i sortides i les coses que fa, nena maca. Au, vinga, jo m'entic anar, que tinc molta feina, que està tot terrible. Mira, nena, jo no tinc pas més temps d'explicar-te res més. Guaita, tinc una feinada que no me l'acabo. Guaita, guaita, si ven José, aquest sí que te n'explicarà de coses. José, ven pa acá, maco, con los de la tele. Ven pa acá, que t'explicaran. Au, adéu, adéu-siau. Així vostè és amic de la víctima? No, no, no. Amigo, a ver, la chiquilla que se... Coneix a la noia que ha mort? Sí, a mi. Que hay cara de esa. Així que vostè era amic de la víctima? De la chiquilla esta, del barrio de toda la vida. Pobre chavala, no me ha quedado. Pero es que hay cara de desarmado por la calle que no ve. Així vostè creu que ha estat un home? Qui l'ha matat? Un home, ¿por qué? No, hombre, como yo, que los gitanos siempre tenemos que recibir por tabla. ¡Parece mentira, hostia! ¿Usted qué se ha creído? ¡Digues que le, digues que le! ¡Es que me voy a cagar en la leche! ¡Cago en Dios todos los días! ¡Usted lo que es una racista! ¡Es que no se puede ni aguantar, hombre! ¡Todos los gitanos estamos igual! Has vist aquest? Una mica més i se'n menja. Ja, però és el que ve. No em fa un cafè? Anem-hi. Vinga. Escolta, no és demà que anem a banda? Si no em pelen cap altre. El nom d'aquesta tia em sona. Vols dir que no va estudiar amb nosaltres? Hola, tia, com estàs? No ho sé, érem tants. Saps què? Me'n vaig al lavabo i pirem, vale? Arriba,
Estàs bé? Estàs bé, xiqui? Vicenç, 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 que em sents? Què et passa? Vicenç? Què tens? Ai, jo veig molt malament. Ai, ai, ai. Mira. Mira. Ai, allà hi ha una ambulància. Oh, oh, oh.